Il·lusió, en Julià de Jòdar, que té nova novel·la, Les nits en blanc, que forma part d'aquesta nissaga llarga. Com estàs, Julià? Xavier, què tal? Enhorabona d'entrada ja per aquestes nits en blanc. Gràcies per convidar-me i pel whisky excel·lent que tenim. Bueno, és que l'hora és l'hora, per tant ha de ser aigua. Si vols més tard, allarguem, després del TN, fem la beguda. Julià de Jòdar, escriptor, assagista, intel·lectual, exdiputat al Parlament de Catalunya per l'ESCUP durant l'any 2015 i 2016, ha dedicat bona part de la seva obra a mirar de cara al passat recent del país. Durant anys ha anat construint aquesta gran saga de novel·les protagonitzada per Gabriel Caballero, personatge que hem d'interpretar que en certs aspectes, doncs, bueno, té un fons teu. No es vestiria com jo, No es vestiria com tu. Ja t'aviso, Al mateix temps representa molt més gris, segur. Tota una generació. Aquest viatge continua amb el seu nou llibre editat a Coma Negra, Les nits en blanc, que forma part de la cinquena entrega, el cinquè lliurament d'aquesta saga, que ara comentarem, que sembla que havia de tenir un altre nom, però, en fi, ja ho expliques en començament, ara resulta que allò. Però, escolta, ja que et tinc aquí, estem tota la tarda amb la notícia del dia, amb aquesta desclassificació dels documents del 23F, i com que ara ho comentarem, el 23F també surt aquí esmentat. D'entrada, ara, per això anem fent, els companys de TV3 són 155 documents. Ara, per exemple, VilaWeb publica aquest, que diu que els serveis secrets alertaven el 1981 que una declaració d'independència a Catalunya comportaria la intervenció de l'exèrcit. No sé si tens al cap el 23 de febrer. Tinc al cap el 1 d'octubre. Sí, però... Que és una forma d'exèrcit, diríem, revestida de policia. Directament. Una mica... És el mateix. Però també t'he de dir que... Només que haguéssim augmentat nosaltres la pressió, hauríem tingut l'exèrcit. No en tinguis dubte. Hi havia gent que els veia, que avançaven, hi va haver aquell dia moviments de tropes també. I que venien en pla de país ocupat. Maniobres, que s'hi feien maniobres per de la Collserola i tot això. País ocupat. Com ara, però en fi. També t'he de dir, ara hi anem, també t'he de dir, però que hem vist altres moments d'aquests papers, d'aquests 155 documents, que es diu que el separatisme tampoc tenia força. A Catalunya, diu aquest informe fet pel Ministeri de l'Interior, el problema del separatisme violent no assoleix una gravetat preocupant. És a dir, que serien com dos documents una mica contradictoris. És que si 3 milions de persones s'haguessin posat en pla violent, imagina't el país, Sort que anaven pacífics. Sí, però és veritat que l'any 81 la situació no és la mateixa del 2017, no? Ni molt menys. Molt diferent. Segurament, si l'evolució dels fets, l'any 81, van comportar una llopa, una loapa, no? Sí, però només cal que examinis el període entre el 77 i el 81 i tot això està en filigrana. Des de la mort dels advocats de Totxa del PC de Comissions Obreres al 77, passant per tot el que se'n diu la transició, les morts sistemàtiques en tortures, a vegades en la comissaria de gent d'ETA, etc., més, evidentment, el control repressiu, arriba un moment en el qual la LOAPA i el 23F ja era una mica això. Ja era un pacte entre monarquia, exèrcit i guàrdia civil. Per què ens hem d'enganyar? Reforma o ruptura? Reforma, doncs aquí ho tenim. Tu recordes aquella foto que es veu el rei rebent el Felipe González, el Carrillo, el Rodríguez Sahagún, que era d'UCD... Suposo que havien de fer govern, no? No hi ha ni un basc ni un català, a la foto. És molt significatiu. És una tornada al centralisme pur. Però jo no he vingut aquí a parlar de política, m'estàs embolicant, No t'estic embolicant, Julià, perquè, de fet, a la teva novel·la, Aquestes nits en blanc, el lector trobarà tot això. I ara, només, per exemple, si me'n vaig aquí a la pàgina 48, quan parles de la tornada del Guernica famós, que també va ser tot un episodi d'aquella transició d'ara fa 50 anys. Era una legitimació de la monarquia. Havien transcorregut 7 mesos des del cop d'estat del 23F i Gabriel Caballero va aprofitar l'ocasió per plasmar la pretensió de neutralitzar la denúncia de la barbària, present al quadre per un govern presidit pel nebot d'un dels promotors de l'aixecament militar del 36. Era Calvo Sotelo. Calvo Sotelo. Enmig d'una renovada i devastadora barbària de l'Estat. Yolanda González, assassinada un any i mig abans per bandes feixistes. Arregui torturat a mort per la policia 10 dies abans del 23F. Vull dir que sí que situes aquell 23F... I independentistes torturats a la Porta del Sol. A la Porta del Sol, els calabossos de la Porta del Sol, 10 mesos
després del 23F. És a dir, que aquell 23F va tenir també Home, i de quina manera? una repercussió. Aquesta gent independentista torturada del 81 tornen a ser detinguts el 82 i el 92 en plens Jocs Olímpics. El Garzón, diríem, deixa passar la tortura a 30 i pico persones. Poca broma, Per cert, nosaltres encara no tenim confirmada la notícia, però mitjans com El País, El Periódico i la cadena SER estan donant com a bona la notícia, avui sí, de la mort d'Antonio Tejero, ara en aquests moments. Televisió Espanyola també ho està dient. O sigui que mira, el 23F, Tejero, que hem vist que la seva dona li deia en aquests documents, ets ruc, t'estan deixant sol. T'estan deixant sols. T'han enganyat, doncs finalment avui sembla que hagi mort. Escolta'm, dèiem que en certa manera a les nits en blanc sí que hi ha aquest rerefons polític i social. Sempre hi ha, tota la sèrie aquesta de L'Atzar i les ombres no és que siguin novel·les polítiques, però recull l'estat de l'època, és a dir, l'època postfranquisme, postguerra i tota la repressió, i és els 3 primers volums. Al quart hi ha tota l'època que va del 62 a la transició, i aquí ja estem, passada la transició, anant cap al 2000, 2005, 2007, 2008. Però no són novel·les que tinguin voluntat, diríem, de fer crònica històrica en el sentit literal. Però és evident que reflecteixen unes èpoques i l'estat de consciència, no hi ha dubte. Dèiem això, que la Casa Tapiada anunciaves que el següent seria la resurrecció de la carn, però ha passat al davant les nits en blanc. Què ha passat? Ha passat que algú narrador, que no sóc jo, s'ha ficat pel mig, ha enviat el manuscrit a l'editorial i li ha posat un altre nom. I llavors ha dit que la resurrecció de la carn seria l'últim. Però ara m'estan dient que ja no, que potser es dirà l'edat de la impotència. De la impotència. Primer perquè el senyor s'ha fet molt gran. I després perquè vivim una època que realment un se sent bastant impotent. Que no hi ha èpica de la lluita? Que et sents impotent davant de l'enorme riuada de desordre mundial i de globalització ferotge i ara d'autoritarisme ja pràcticament sense màscares. Hi ha moltes coses interessants, hi ha molts punts per tibar, no sé, des del debat entre Teresa de Calcuta i Hildegarda de Bingen. És un debat teològic. No, no és la Teresa de Calcuta, La Teresa d'Àvila. Ai, perdó. Santa Teresa d'Àvila. D'Àvila, Santa Teresa d'Àvila. Que tenen... No ho dic perquè el lector no pensi que farem una teologia de la pobresa. Sí, Teresa de Jesús, amb l'hàbit carmelatià, sorruda, un colom incrustat al cap, aquesta dona prodigiosa, doctora de l'Església, petita en aparença, gegant amb força interior. Vull dir que obres molts debats, no? Ser útil, fer-se petita per arribar on volia. Té sentit perquè aquestes dues dones fortes que obren camins a l'Església ja des del 12 i després el 16 i el 17, són dones que estan, diríem, el que se'n diria avui empoderades, és a dir, no tenen cap neguit a exhibir la seva capacitat, les seves idees i la idea d'ordre, és a dir, són gent organitzadora d'allà on estan. I això anticipa les altres dones que sortiran al final del llibre, que també jo les trobo personalment gent, diríem, d'una peça, per dir-ho així, no? Molts debats, Núria Sales, Borja de Riquer, aquest alcalde que governa la ciutat directament allunyat del nacionalisme, no fos cas, ben neutre. Aquest és en Pasqual Margall. Directament. I també hi ha un altre que es dedica al Narcís Serra, que són les dues cartes que envia el Gabriel Caballero a una corresponsal de Madrid fent la sàtira de la Barcelona de l'època. La preolímpica i la postolímpica. Hem d'acabar, Julià. Moltes gràcies. Vagin a buscar aquestes nits en blanc i ara sí que fins i tot també l'agència EFE certifica que Antonio Tejero ha mort. És a dir, que avui que s'han descobert o s'han desclassificat els documents de l'agència EFE... Que es passi moltes temporades a l'infern. Directament. Nosaltres ens anem. Demà hi tornem. Moltes gràcies, Julià. Encantat.